Hola, què tal? Com esteu, policies en progrés? Avui parlarem del municipi i de les lleis relacionades amb el municipi. Val. Començarem amb aquest esquema que parla de la regulació dels municipis i mirarem totes les lleis de les quals veurem que estan regulades, les que ens tindrem que aprendre, o almenys que ens sonin, i bueno, hi haurà com aquest parell de decrets d'aquí a avall que no passarem per damunt. Però bueno, anem a veure una mica les lleis que parlen en referència al municipi. Des de l'Estat tenim la Constitució espanyola, que ens parla el títol 8 de l'Organització de l'Estat. Aquest títol ja el vam fer un vídeo. L'Estatut d'Autonomia, el títol 2. Encara no he fet un vídeo, tinc pensat fer un vídeo sobre l'Estatut d'Autonomia. Llei orgànica 5, 1985 de règim electoral general. Vale? Després està la llei 785, que és la llei reguladora de bases de règim local. Aquesta llei, durant aquest vídeo la donarem molt, és molt important, suran moltes bases d'oposicions de policies locals, igual que surt l'Estatut o la Constitució, però d'aquesta manera us sonarà molt més. Reial Decret Legislatiu 781-1986, Reial Decret 2568-1986 d'organització i funcionament del règim jurídic de les entitats locals, i després vull remarcar aquests d'aquí no. El decret legislatiu 2-2003 és molt important. El vaig comentar un vídeo, no me'n recordo quin era de temàtica policial, ¿vale? No em feu dir quin, però recordo que vaig tenir que anar a buscar aquest decret legislatiu. Aquest és molt important perquè parla dels límits, sobre l'alteració dels límits municipals, ¿vale? El donarem, o sigui, en aquest vídeo donarem una mica de tot, però aprofundirem molt més en la llei reguladora de bases de règim local 7/1985 i el decret legislatiu 2-2003. Abans de tot anem a fer la petita introducció. Constitució espanyola. Anem a parlar una mica d'un parell d'apartats del títol 8, que és l'article 137. Entitats territorials. L'Estat s'organitza territorialment en municipis, en províncies i en les comunitats autònomes que es constitueixin. Totes aquestes entitats gaudeixen d'autonomia per la gestió dels interessos respectius. Vale. Aquí que vull destacar municipis i províncies. Això ho vaig dir a un vídeo de la Constitució, però ho vull tornar a repetir. Províncies, quina personalitat jurídica té? Perquè aquesta pregunta els agrada que surti. Una província té personalitat jurídica pròpia. Recordem, província pròpia. I municipi té una personalitat jurídica plena. ¿Vale? Ple, com si intentéssim recordar un múltiple, i província pròpia. ¿Vale? Llavors, article 141. La província és... Aquí us ho marque, el que us comentava. La província és una entitat amb personalitat jurídica pròpia, ¿vale? Determinada per l'agrupació de municipis i la divisió territorial per al compliment de les activitats de l'Estat. Qualsevol alteració dels límits provincials haurà de ser aprovada per les Corts Generals mitjançant una llei orgànica. En un futur, recordo, segueixo parlant de Decret Legislatiu 2-2003, que aquí també parlarem de les alteracions dels límits provincials, ¿vale? Municipals. Article 141, apartat 2. El govern i l'administració autònoma de les províncies seran encomanades a les diputacions o altres corporacions de caràcter representatiu. Es podran crear agrupacions de municipis diferents de la província. En els arxipèlags, les illes tindran, a més, administració pròpia en forma de cabildos o consells. ¿Vale? Per tant, si us surt on estan els cabildos o els consells, sabrem que estan a les illes. ¿Vale?
Ja et dic, bueno, aquí he ficat com a aquests dos articles com els articles importants, ¿vale? Després, característiques del municipi. Un municipi és l'entitat local bàsica d'organització territorial de l'Estat i de Catalunya, ¿vale? Serveis de via immediata de la participació ciutadana en els assumptes públics. Prestadora de serveis públics essencials per a la persona. Subministrament d'aigua, recollida d'escombraries, cementiris, mercats, enllumenament públic, entre d'altres. Té autonomia per a la gestió i l'exercici de les seves pròpies competències. I posseeix plena capacitat jurídica per al compliment de les seves finalitats. Vale, bueno, coses molt fàcils d'entendre i molt de lògica pura, ¿vale? Llavors, què ens diu l'Estatut d'Autonomia? Llei Orgànica 6/2006. L'Estatut ens diu Organització del Govern Local a Catalunya. Si us preguntessin com s'estructura la Catalunya segons l'Estatut d'Autonomia, en municipis i vegueries, tot i que encara no s'han aplicat les vegueries, ¿vale? Però va bé saber-ho. Després, article 84, competències locals. Aquest estatut garanteix als municipis un nucli de competències pròpies que han de ser exercides per a aquestes entitats locals, amb plena autonomia, subjecte només al control constitucional i de legalitat. Article 85 de l'Estatut d'Autonomia. El Consell de Governs Locals no s'ha fet perquè no s'han creat les vegueries. El Consell de Governs Locals és l'òrgan de representació de municipis i vegueries en les institucions de la Generalitat. Vale? De moment encara no existeixen, però bueno, ho fica a l'Estatut d'Autonomia, per tant saber-ho. I després, a secció 2, el municipi. El municipi és l'ens local bàsic de l'organització territorial de Catalunya i el mitjà essencial de participació en la comunitat local en els afers públics. Vale? Ara anem al meollo. Anem al meollo on parlarem bé del municipi, vale? On parlem de la llei reguladora de bases de règim local. Anirem una mica de llei en llei, a vegades parlaré d'aquesta i a vegades saltaré a alguna altra, però perquè parlaré de coses relacionades, ho tinc així ficat per estudiar millor, ¿vale? Vale, anem a començar. Llei reguladora de bases de règim local. Quines són les entitats locals territorials? El municipi, la província i l'illa en el cas dels arxipèlags Canari i Balear. Vale? Després, article 11. El municipi és l'entitat bàsica de l'organització territorial de l'Estat amb personalitat jurídica, el que he dit abans. Provincial, personalitat jurídica pròpia. Municipi, personalitat jurídica plena i capacitat pel compliment dels seus fins. Elements del municipi. Això és superimportant. Superimportant, si us fixeu, he ficat exclamacions. És molt important que tinguem presents els elements del municipi, ¿vale? Per tant, primer element, després els donarem, com bé veieu, que fiqué territori o terme municipal, aquí fiqué terme municipal o territori, o sigui, després aprofundim, ¿vale? El terme municipal o territori és on l'Ajuntament exerceix les seves competències. Us fico un parell d'exemples, ¿vale? Lleida i Barcelona, ¿vale? Lleida té un terme municipal i al costat de Lleida hi ha com un poble que es diu Raïmat. Raïmat té 500 habitants. Després veurem perquè Raïmat està ficada a Lleida. Els guàrdies urbans que estiguin a Lleida tenen competències fins allà a Raïmat, ¿vale? Per tant poden anar per la carretera i arribar fins a Raïmat. És el seu territori, és el seu terme municipal, que no té per què estar tot 100% a dins de l'àrea metropolitana, perquè aquí volia arribar ficant-vos aquest exemple comparant-vos-el amb Barcelona. Amb Barcelona, què passa? Pensem que Barcelona i l'Hospitalet els separen un carrer i llavors
El terme municipal de Barcelona és fins a aquell carrer de l'Hospitalet. No em pregunteu quin és, no soc de Barcelona, no tinc ni idea, en el meu cas, no? Pues, bueno, és el territori on l'Ajuntament té competències. Després us ho tornaré a repetir, això, però per així us feu una imatge més mental que a mi m'agrada més. Després, població, persones inscrites al padró municipal, que són considerades com a veïns, vale. I després, organització. El govern i l'administració municipal corresponent és integrar per l'alcalde i els regidors, excepte els municipis que hi hagi un consell obert, on correspon a l'alcalde i un consell general format per tots els electors. Lo de consell obert crec que passa a pocs municipis, crec. Però bueno, tenir-ho en compte, el tema d'organització, ¿vale? Per tant, queda clar, no? Primer, territori o terme municipal, que és on arriben les competències. Després, població. Després, organització, ¿vale? Vale, anem a continuar. Llei sobre el terme municipal, el que us he dit abans, és el territori on l'Ajuntament exerceix les seves competències. Cada municipi pertany a una sola província. Val? La capital del municipi és el nucli de la població on té l'Ajuntament. Decret legislatiu, que ho veurem aquí avall, estic ficant el ratolí per aquí, ho veurem. La creació o supressió o l'alteració de municipis es regularan per la legislació de les comunitats autònomes sobre el règim local. Per això us comentava si us fixeu, pugem una mica més amunt, decret legislatiu 2/2003, val? Torna a baixar, vale? Aquí ho fico, a baix també. A baix parlarem de les alteracions del terme municipal regulats pel decret legislatiu 2/2003. És molt important perquè agrada i pot sortir, vale? Article 13. La creació o supressió dels municipis es regularan per la legislació de les comunitats autònomes sobre el règim local. Vale. La creació de nous municipis només es podrà fer en territoris que tinguin almenys 5.000 habitants. El que deia, Raimat està molt lluny de Lleida, però Raimat no té 5.000 habitants. Després ho veurem, L'Estat, atenent a criteris geogràfics i socials, i econòmics i culturals, podrà establir mesures per fomentar la fusió de municipis amb la finalitat de millorar la capacitat de gestió dels assumptes públics o locals. I els municipis podran acordar la seva funció mitjançant un conveni de fusió. El nou municipi no podrà segregar-se passats 10 anys després de la fusió. Després veureu que per fusionar municipis no és difícil, lo difícil és separar municipis. Ho veurem, Article 14.1. Els canvis de denominació dels municipis només tindran caràcter oficial quan, després d'haver estat anotats en un registre creat per l'administració de l'Estat, es publiquin al BOE. Perfecte. Anem al meollo. Decret legislatiu 2/2003 és sobre l'alteració dels termes municipals. Això ja us ho he dit per activa i per passiva, que tant això com la llei reguladora de bases de règim local, que és el que donem en aquest vídeo, ho hem de pair bé, L'introducció. Llei reguladora de bases de règim local. Això és com una introducció, no? Diu que la creació dels nous municipis només es podrà realitzar sobre la base dels nuclis de població territorialment diferenciats d'almenys 5.000 habitants i sempre que els municipis resultants siguin financerament sostenibles, comportin recursos suficients per al compliment de les competències municipals i no suposi la disminució de la qualitat dels serveis que venien prestats. Perfecte. Llavors, aquí apareix el decret legislatiu 2/2003. Una norma que s'aprova per la Generalitat. Ens diu que és sobre l'alteració dels termes municipals. Llavors, punt 1.
què pot tocar aquesta llei? L'agregació d'un municipi o de diversos municipis a un altre limítrof, o sigui, que desapareixi un municipi, fusió de dos municipis o de municipis limítrofs, segregació d'un municipi i que es formin diversos municipis per a constituir-ne un independent, segregació de part d'un municipi o de diversos municipis per agregar-se a un altre, i cap alteració pot donar terme. Els termes municipals no poden ser discontinus, ¿vale? No pot ser que fiquem ciutats així marítimes del Garraf, ¿vale? Cubelles està al costat de Cunit i Cunit està al costat de Segur de Calafell. No pot estar a Cunit i després una part de Cubelles allà tocant a Segur de Calafell com a independent. Això no pot ser, ¿vale? Un exemple per allà, pel Garraf, us fico, Vale, terme municipal, capítol 1, perdó. Agregació total o fusió de municipis. Val. Quan se poden fusionar els municipis? Quan no hi ha insuficiència de mitjans econòmics, materials i personals per gestionar els serveis mínims i obligatoris establerts per la legislació de règim local, quan els nuclis de població formin un sol conjunt, per exemple, si s'unissin Barcelona i l'Hospitalet o Terrassa i Sabadell, o perquè formen un sol conjunt, bàsicament. I quan hi ha consideracions de tipus geogràfic, demogràfic, econòmic o administratiu que ho fan necessari o aconsellable. Ja veieu que crear un municipi no és gaire... Agregar municipis, no és gaire difícil. Després passem a la creació de municipis. Com es pot crear municipis? Quan entre un puesto i l'altre hi ha 3.000 metres, per exemple. Raimat, el que comentava jo, compliria amb Lleida. Raimat, després veurem que compta 5.500 habitants, no pot, ¿vale? Comptar els municipis amb el territori i els recursos suficients per al compliment de les competències municipals, ¿vale? No pot comportar la segregació i disminució de la qualitat mitjana dels serveis que prestaven els municipis. I després, tenir una població suficient per assegurar-ne la viabilitat. El municipi nou hauria de comptar com a mínim amb una població de 2.000 habitants. Això ho miraré després, perquè a la llei reguladora de bases de règim local ficava 5.000 i vull mirar això de 2.000. Ho miraré, ¿vale? I el municipi o municipis als quals es segreguen no han de baixar d'aquest límit poblacional, ¿vale? Per exemple, us fico de nou, Raimat, costat de Lleida, compta 500 habitants, no pot crear el seu municipi, ¿vale? Comptar el municipi nou amb característiques rellevants de la seva pròpia identitat, raons històriques, socials, econòmiques, geogràfiques o urbanístiques, ¿vale? Després, procediment per l'alteració del terme municipal. S'ha de fer per una d'aquestes opcions, o la A, o la B, o la C, o la D. L'opció A. L'Ajuntament o els ajuntaments interessats hi ha d'haver una majoria absoluta dels membres de la corporació. Els consells comarcals interessats, amb majoria absoluta també de la població, dels membres de la corporació, perdó. D'ofici pel Departament de la Generalitat de Catalunya i petició de veïns, de més d'un 50% dels veïns, per l'últim cens electoral. Després, se fa la tramitació dels acords i es fa la resolució de reclamacions i al·legacions i s'han de fer un parell d'informes obligatoris a la Comissió de Delimitació Territorial i a la Comissió de Jurídica Assessora, ¿vale? I després es publicaria al DOC, que és el diari oficial de la Generalitat,
i en els supòsits d'agregació total i en els de fusió dels municipis s'ha de sotmetre a consulta dels veïns per un termini de 30 dies, val? Bueno, és simplement consultar. Vale. Capítol 3. Déu-n'hi-do. Vull mirar quan queda perquè m'estic deixant una mica la veu. Vale. Déu-n'hi-do. Faré fins al capítol 5 i ho dividiré en un altre vídeo, vale? Comissió de delimitació territorial. Què és la Comissió de delimitació territorial? És un òrgan consultiu. Pertany al Departament de Presidència de la Generalitat. Funcions: emetre informes pels expedients d'alteració dels límits municipals. Perfecte. Que aquesta comissió l'hem donat aquí, bàsicament, La composició, estructura orgànica i el funcionament de la Comissió de Delimitació Territorial és representants de l'administració de la Generalitat, representant dels ens locals i de les institucions públiques i privades. Quina ve alta més fotuda aquí he ficat. En relació amb l'organització territorial de Catalunya. Els canvis de denominació i capitalitat, capítol 4. Per canviar el nom d'un municipi. Aquí teniu el procediment. De nou, saps? Vull dir, si us el voleu llegir, veureu que cap problema, ¿vale? Vull dir, és molt esclaridor. Després, sobre la capital, sobre el nom del municipi. Si volguéssim a un municipi ficar el títol de vila, hauria de tenir més de 5.000 habitants. Si volguéssim ficar el nom de ciutat, el títol de ciutat, hauria de tenir el municipi més de 20.000 habitants. Vale? Després, els símbols, capítol 5. Les corporacions locals poden dotar-se d'un escut o emblema com a distintiu. Els elements de l'escut s'han de fonamentar en fets històrics o geogràfics, les característiques pròpies de la corporació o del seu propi nom. La bandera. Els municipis poden dotar-se de bandera municipal. Aquesta bandera deriva del mateix escut, el qual ha de contenir els mateixos elements essencials. No es pot emprar la bandera de Catalunya al nostre municipi, com a fons de bandera. I per aprovar o modificar l'escut o la bandera s'ha de fer per un procediment similar aquí al canvi de nom, o sigui, quasi igual que aquest. No crec que us ho preguntin, això, però bueno, si us voleu fer una llegida, us podeu fer. Val, doncs pararé, continuaré demà, el deixo a mig fer aquest vídeo i paro i continuo per la pròxima. Val, ha passat una mica de temps, han passat dies i tot. I, bueno, ara avui que puc, pues anem a continuar temes de municipi, vale? Llei reguladora de bases de règim local, element personal, la població. Definició. És aquella que està constituïda pels veïns del municipi, que són les persones inscrites al padró municipal. Vale? El padró municipal és el registre administratiu on consten els veïns d'un municipi. Característiques de la inscripció al padró. S'han d'inscriure exclusivament en el padró del municipi on passin més temps durant l'any. La condició de veí o veïna s'adquireix en el mateix moment de la inscripció en el padró. Les persones inscrites en el padró d'espanyols residents a l'estranger es consideren veïns del municipi de Catalunya, que figuri a les dades de la seva inscripció. Quines característiques hi ha al padró? Domicili habitual, les dades han d'estar en un document públic però que no estan a l'abast de tothom, que són confidencials. L'accés a aquestes dades es regeixen al procés del reglament administratiu dels arxius i els registres públics i per la llei 5/2002 de l'Agència de Protecció de Dades. Dades obligatòries al padró. Nom i cognoms, sexe de la persona, domicili habitual, nacionalitat, lloc i data de naixement i certificat del títol escolar o acadèmic. Puntualitzacions del padró municipal. La confecció del padró dels espanyols que viuen a l'estranger, empadronats a l'estranger, la confecció d'aquest padró correspon a l'administració de l'Estat. I tot i que un estranger il·legal estigui empadronat en un municipi de l'Estat espanyol, no
no seria una prova de que viu legalment a Espanya. Drets i deures dels veïns. Un veí pot ser elector o elegible. Elector, què vol dir? Elector o elegible, què volen dir? O que pots votar o ser votat, ¿vale? Després, element formal de l'organització municipal. L'organització municipal. El govern i l'administració municipal correspon a l'Ajuntament per l'alcalde i els regidors. Segur que us ho ha dit. Un regidor en castellà és concejal, per si ho mireu. Ajuntaments que per història hi ha ajuntaments com per exemple l'Ajuntament de Lleida o l'Ajuntament de Cervera, l'alcalde se li pot dir paer, ¿vale? Després, si no m'equivoco, també un alcalde és un batlle, si no m'equivoco. Després, alcalde, tinents d'alcalde i el ple. L'alcalde designa i revoca lliurement els tinents d'alcalde. Important, els regidors no són com a òrgan obligatori i la llei reguladora de bases de règim local s'entén que tots els regidors de Junts formen part del ple. Val? Després, Comissió Especial de Comptes. S'ocupa de fiscalitzar les despeses dels ajuntaments i supervisar els serveis. Òrgans obligatoris en municipis de més de 5.000 habitants. Després mirarem aquest quadre de baix perquè us resumirem de nou i està molt bé. Els òrgans obligatoris són Junta de Govern Local, comissions informatives. En els de menys de 50.000 habitants poden tenir ajuda del govern local o comissions informatives quan no acordi el ple de l'Ajuntament. Altres òrgans, la Comissió Especial de Suggeriments i Reclamacions, però quedeu-vos amb això. Òrgans d'existència obligatòria en tots els ajuntaments, alcalde, tinents d'alcalde, ple i Comissió Especial de Comptes. Òrgans d'existència obligatòria en municipis de més de 5.000 habitants i en els que menys amb condicions especials com les que veieu aquí. Els de més de 5.000 habitants, la Junta de Govern Local i les comissions d'estudi. Òrgans complementaris, això tranquils, no indagarem a dins. Règims municipals, això si us ho voleu llegir, llegiu-vos-ho. És poc probable que surti, però no està mal fer una llegida i saber que... És que més que res que, per exemple, de gran població no hi ha quasi cap, saps? Feu-li una llegida. Pot ser l'Hospitalet, que també, no sé si també és de 250.000, però és que, clar, després pensant-hi, després ja estaríem amb règims especials de Barcelona i Madrid, que tampoc indagarem més, i de gran població, la segona ciutat, el segon municipi, si no m'equivoco, més gran de Catalunya és l'Hospitalet. I no estic segur si té més de 250.000 habitants. Llavors sí que constituiria un règim de gran població. Però a veure, si us presenteu a Barcelona i a d'altres municipis, mireu, sobretot, la quantitat d'habitants, la població que té el municipi i cap problema, no m'endinso més en aquest tema. Anem a continuar. Això és l'esquema que hem vist abans fa molta estona. Anem a continuar. Article número 21 de la llei reguladora de bases de règim local. L'alcalde és el president de la corporació, de l'Ajuntament, i té les funcions que explicarem aquí, en aquest quadre d'aquí. L'article 21.2 correspon a l'alcalde el nomenament dels tinents d'alcalde. Les funcions que pot delegar l'alcalde, ara ho veurem, són aquestes d'aquí. Representa l'Ajuntament, dirigeix, inspecciona i impulsa serveis i obres municipals, publica i executa i fa complir acords municipals, desenvolupament... Són, recordo, delegables, després mirarem les indelegables. Desenvolupament de la gestió econòmica d'acord amb el pressupost aprovat, aprovar l'oferta pública d'acord amb el pressupost i la plantilla aprovats en el ple, acordar respecte al personal de la corporació i al seu nomenament i sancions, exercir la direcció superior de la policia local i també nomenar i sancionar els funcionaris que porten armes, sancionar les faltes de desobediència a la seva autoritat o a les infraccions de les ordenances municipals. Les contractacions, quan l'import no superi el 10% dels recursos ordinaris del pressupost i en qualsevol cas
ells, tot aquest milió d'euros, 6 milions d'euros, que en pessetes seria, com 6.000 euros és 1 milió de pessetes, aquests càlculs la veritat és que se me'n van, potser, és que no sé quantes pessetes són, hauria d'estar un minut calculant. Després, l'aprovació dels projectes d'obres i serveis quan sigui competent per la seva contractació i concessió. L'adquisició de béns, drets, el seu valor, sempre que el seu valor no superi els ordinaris del pressupost ni en aquests euros d'aquí. És que són tants que no els puc ni comptar, de veritat. 3 milions... No. Sí, 3 milions 5.060 euros. Concedir llicències, llevat de les lleis sectorials que atribueixin aquesta facultat expressament al ple o a la comissió del govern. Les aprovacions dels instruments de desenvolupament del plantejament general no atribuïdes al ple, així com els instruments de la gestió urbanística i dels projectes d'urbanització complementaris. Imposar sancions en relació a les competències municipals d'acord amb les lleis i les altres atribucions que expressament se li atribueixin. Després, funcions indelegables: dirigir el govern, convocar i presidir les sessions del ple, dictar bans, concertar operacions de crèdit, exercir la direcció superior de tot el personal de la corporació i acordar la separació del servei dels funcionaris de la corporació i l'acomiadament del personal laboral, donant compte al ple. Exercir accions judicials administratives, la defensa de l'Ajuntament en les matèries de la seva competència i també quan aquestes hagin estat delegades per un altre òrgan. La iniciativa per proposar al ple la declaració de lesivitat dels actes administratius en matèries que són de competència d'alcaldia i adoptar personalment sota la seva responsabilitat en cas de les catàstrofes, infortunis públics o de greu perill. Anem a parlar de l'elecció de l'alcalde, anem a parlar de llei orgànica, llei reguladora de bases de règim local, val? Això és molt important, perquè sempre, vosaltres penseu que sempre pot caure, a l'Hospitalet va caure aquesta pregunta i ho podeu relacionar així, vale? Si us fixeu, cada terme municipal, aquesta és l'escala dels regidors per cada terme municipal, vale? A l'Hospitalet va caure, no hi vaig anar però he vist l'examen, val? A l'Hospitalet va caure una pregunta de quants regidors té la població l'Ajuntament de l'Hospitalet. I si pensem una mica en això, si pensem una mica en els regidors de cada terme municipal, l'Hospitalet té, no sé si 240.000, 200 i pico mil persones, no ho sé ara mateix, però era 200 i pico mil. Per tant, com té més de, per exemple, Lleida té 100.000, doncs per tant tindria 25 regidors més un, 26. I l'Hospitalet, com té 200 i pico mil, tindria 100.000 més 2 regidors, per tant té 27 regidors l'Hospitalet, ara mateix, el 2020. Si mireu el vídeo al 2029 potser és diferent, no ho sé, Anem a parlar del mandat. És molt fàcil. A veure, el mandat dels ajuntaments és de 4 anys. Una vegada finalitzat, els membres de la corporació són cessats i continuen les seves funcions només per administració ordinària fins a la presa de possessió dels successors. Parlarem ara del procediment de l'elecció de l'alcalde. Vindria a ser el següent. Poden ser candidats tots els regidors que encapçalin les seves llistes. Si algú obté la majoria absoluta, és proclamat electe. Si cap d'ells obté majoria absoluta, serà el regidor que encapçali la llista que hagi obtingut un nombre més alt de vots i en cas d'empat se faria per sorteig. Els municipis entre 100 i 250 habitants poden ser regidors d'alcalde, tots els regidors obtenint la majoria de vots dels regidors. I l'alcalde pot ser substituït o a moció de censura o amb una qüestió de confiança, vale? Anem a parlar ara de l'element, hem parlat
de la població. També, la població que està, si no m'equivoco, població aquí. Després hem parlat del terme municipal, que està aquí, terme municipal, i ara anem a parlar de l'organització, que... Ara vaig, Segon. Aquí, de l'organització. El ple de l'Ajuntament. El ple és el màxim òrgan col·legiat del govern de l'Ajuntament i està integrat per tots els regidors i està presidit per l'alcalde. Els acords del ple de les corporacions locals s'adopten per regla general per majoria simple dels membres presents i hi ha majoria simple si els vots afirmatius són més que negatius. Fàcil. Es requereix el vot favorable de la majoria absoluta de la majoria dels membres de les corporacions en els casos següents: per creació i supressió de municipis, per aprovació de la delimitació del terme municipal, alteració del nom i capitalitat del municipi, adopció i modificació de la seva bandera, creació, modificació o dissolució de mancomunitats, anem a passar uns quants, els acords que correspongui a adoptar la corporació en la tramitació dels instruments de planejament general previstos en la legislació urbanística, l'alienació dels béns en una quantia sempre que no s'excedeixi el 20% dels recursos estimats i cessió gratuïta dels béns a les altres administracions públiques. Després anem a parlar Junta de Govern Local. Què és la Junta de Govern Local? Està integrada per l'alcalde i un número de regidors no superior a un terç del nombre legal d'aquestos, que són nomenats i separats lliurement per l'alcalde, el qual ha de donar comptes al ple. L'alcalde pot delegar l'exercici en determinades atribucions dels membres de la Junta de Govern Local i en defecte aquesta que en els tinents d'alcalde, sense perjudici de les delegacions especials que per comences específiques pugui realitzar a favor de qualsevol dels regidors. Encara que no pertanyin a aquesta, l'acord de la delegació ha de determinar els assumptes que aquesta comprèn. Les potestats es deleguen en les condicions concretes en el seu exercici. La delegació d'atribucions del ple a favor de la Junta de Govern Local requereix l'acord adoptat per majoria absoluta. Comissions d'estudi. Són comissions informatives dels òrgans municipals. No crec que us surti, això, Després, síndic de greuges, requisits ser major d'edat... són nomenats per l'alcalde, duren 5 anys, els motius de la renúncia poden ser renúncia expressa, mort, incapacitat sobrevinguda o delicte dolós, i funcions. La funció del síndic de greuges és defensar els drets fonamentals i les llibertats públiques dels veïns del municipi. Després, funcions del ple, si ho voleu podeu fer una llegida, però jo jo crec que fins aquí jo ja crec que ja... Sí, us deixo un segon les pantalles, aquí us deixo una, però això jo ja no crec que surti, la veritat. I aquí us deixo l'altra, saps? Per si us ho voleu llegir, però és que me sembla ja anar una mica rebuscat, ¿vale? I res, més que res que sapigueu el municipi i una mica les característiques del municipi per sobre, ¿vale? No us ho fico perquè és que vull que estudieu el millor, bàsicament. I res més, nois. Molta força, molts ànims i ens veiem al pròxim vídeo. Una abraçada.